Demanem l'empara europea perquè sentim que els estats, especialment l'estat espanyol, no ens afavoreix i al contrari, ens va a intentar liquidar. I llavors ho plantejarem a escala europea. Ja estem farts d'anar a Madrid, diguem-ne, a fer pedagogia. Això que diuen que els pares tenen dret a triar la llengua, això no existeix, aquest dret no existeix. Aquest dret no existeix. El que tenen el dret els pares és que els seus fills siguin escolaritzats en condicions de qualitat i que tothom tingui una plaça gratuïta. Nosaltres hem dit ben clar, la desobediència civil serà l'arma, diguem-ne, a utilitzar. L'última arma, en tot cas, perquè vostès diuen que primer... Però nosaltres diem, és la Generalitat qui primer ha de donar... A veure, nosaltres som treballadors de la Generalitat. Per tant, la Generalitat ens ha de donar unes instruccions clares i precises del que hem de fer. I nosaltres li diem, no t'has de moure ni un mil·límetre del model actual. I nosaltres estarem aquí aguantant. Vostè personalment